Avui conversem sobre pandèmia i literatura amb el doctor Josep Roig García, que fa uns anys, el 2016, va escriure una tesi doctoral molt interessant sobre literatura i tuberculosi des de la perspectiva de l'anàlisi de les novel·les, de la novel·la europea de gairebé tot un segle, des de la segona meitat del segle XIX fins a la segona meitat del segle XX. Per tant, és pràcticament tota una vida professional dedicada, evidentment, a la medicina, però amb unes experiències molt importants des de la perspectiva del que són les epidèmies, les pandèmies, les malalties infeccioses, etc., i com aquestes malalties afecten la societat, sense cap mena de dubte, i al mateix temps, i des d'una perspectiva històrica, com aquestes malalties han estat recollides a través de la literatura. Per tant, és un plaer, un honor poder parlar amb ell avui d'aquest fet i de preguntar-li precisament sobre la seva experiència com a metge, per una banda, però també com a historiador i com a analista de la literatura en relació amb aquestes malalties infeccioses, com la literatura les veu. I en aquest sentit, no només m'agradaria parlar de la tuberculosi, que és una malaltia mitificada, sinó també d'una altra malaltia que fa molt poc temps que n'estem parlant, perquè a més ha coincidit amb un centenari, que és la també malauradament famosa grip espanyola de l'any 1918 i 1919. Per tant, Josep, com ho veus tu tot això en aquests moments? Bé, per mi és un plaer poder mantenir una estona de conversa amb tu, Mita. Bé, per la pregunta que tu em fas ara en aquest sentit, jo sí que voldria dir-te que per mi ha estat molt especial tot això que hem estat vivint o que estem vivint encara amb el tema del Covid, perquè em fa, com molt bé has dit, rememorar una mica l'inici de la meva vida professional. Jo penso que en aquell moment jo m'he dedicat a la cirurgia, que és una branca molt concreta de la medicina, una mica allunyada de les malalties infeccioses, però certament les malalties infeccioses han estat sempre lligades a la història de l'home i jo penso que ens aporten uns valors molt específics perquè han permès aflorar en diferents moments de la història pues, aspectes molt, molt, molt personals i aspectes molt específics de l'home, no? En aquest sentit. És cert que al principi de la meva carrera professional em vaig enfrontar o vam viure l'aparició de la sida en aquell moment, amb la mateixa angoixa que es començava a viure el Covid ara fa molt poquet, però a poc a poc de seguida vam poder veure que el tipus de transmissió d'aquella malaltia vírica era molt reduïda a uns àmbits que preservava la població en general. Mentre que el Covid, en el moment de veure la seva evolució, la seva forma de comportar-se, ens ha preocupat bastant més donada la facilitat que hi ha de transmissió. I aleshores m'ha fet rememorar més que els treballs que vam estar fent de la tuberculosi fa 3 o 4 anys, l'epidèmia de grip, que també per altres motius, en un moment determinat de la meva vida, la vaig haver de treballar a fons dintre de la història de la medicina, i pots veure la gran similitud que hi ha entre el que es va viure allà en els primers mesos, maig, juny, juliol del 1918 i el que hem viscut en els primers mesos d'aquest any. Jo penso que veure el comportament d'aquella malaltia en aquell moment i la situació de la humanitat en aquell moment i veure el que hem viscut nosaltres ara ha estat un fet tan paral·lel i tan similar
que, bueno, que mereix la pena a vegades aprofundir una mica més en això, no? Aquest és un tema. Pel que fa al tema de la literatura, sí que voldria apuntar alguna cosa, obvi, per a l'objecte del que estem parlant. La literatura, en el moment d'aprofundir també en aquest tema, i això tu ho dominaràs molt més que jo, ha gaudit més d'entrar en malalties de tipus endèmic, com és el tema de la tuberculosi, la gran producció que hi ha hagut de literatura i d'altres disciplines artístiques, el cinema, la pintura, etc., la música principalment, a l'entorn de malalties endèmiques mai ha estat el mateix que el desenvolupament que hi ha hagut entorn a malalties epidèmiques o pandèmiques com aquestes. Mentre en una la producció literària ha estat extraordinària, en les altres, moltes vegades, per diferents factors, han passat una mica de puntetes al voltant de la epidèmia i la literatura no entra o no li és tan atractiva aquestes malalties agudes epidèmiques com han sigut les malalties endèmiques. Clar, jo ara recordo, en relació amb les malalties epidèmiques, sobretot, obres tan importants, per exemple, com Els promesos de Manzoni, o després la història de la columna infame, també de Manzoni. Aquestes obres, i estic pensant també en el diari de la pesta de Defoe o totes aquestes obres que plantegen justament malalties epidèmiques, normalment el que fan és oferir una cara de la realitat, de la societat o de la humanitat, digues-n'hi com vulguis, que no és tan positiva com ara comentaves en relació amb les malalties endèmiques com la tuberculosi, positiva, evidentment, entre cometes. Moltes vegades aflora el pitjor de la condició humana en aquestes malalties. No sé si has vist alguna qüestió que t'hi faci pensar també en relació amb la grip de 1918, perquè efectivament d'aquesta grip, des del punt de vista literari, poca cosa trobem, excepte algunes arrencades meravelloses com el quadern gris de Josep Pla, no? Però què passa amb aquest tipus de malalties? Sí, jo penso que, per una banda, per el que respecta a la tuberculosi i les malalties endèmiques, s'ajunten diferents factors. Per una banda, hi ha el fet de que dura i és mantinguda en el temps, i això fa que diferents generacions contactin amb la malaltia i no és com la epidèmia, que té un curs rapidíssim, apareix, desapareix i moltes vegades es considera quasi com un parèntesi. La tuberculosi conviu amb l'artista, sigui l'escriptor, sigui el pintor, sigui el músic, i aleshores moltes vegades la va integrant. Això per una banda. I la tuberculosi tenia també dos factors molt curiosos al seu voltant, que és, per una banda, la hiperactivitat intel·lectual associada a la fase aguda de la tuberculosi. Però moltes vegades, en el context d'una hipertèrmia, d'una pujada de la temperatura, la hiperactivitat intel·lectual es disparava i moltes pàgines especials, precioses de la música, quadres, obres literàries, han estat fetes sota l'influx d'un episodi d'hipertèrmia per un quadre de tuberculosi. Això és un tema. I després hi ha un altre tema, que és el tema de la fesomia, perquè el tuberculós en un determinat moment va crear moda. La figura tuberculosa era una figura desitjada. I aleshores tot això també va fer que es pintés la dona tuberculosa, es descrivís la bellesa de la tuberculosi. És a dir, ha estat una font extraordinària de creació al seu voltant. Mentre que la grip, que és el que es va viure, la grip pensa que és una mica el que estem vivint ara,
la grip va aparèixer en un moment determinat i en 13 setmanes en el curs de l'any 1918, va condicionar tanta mortalitat com la Segona Guerra Mundial i, per descomptat, molt més que la Primera Guerra Mundial. És a dir, que era una evolució molt curta en el temps i, a més, jo penso que també el moment literari, i amb això jo suposo que tu tindràs molt més coneixement, lògicament, que jo, el moment literari en el que s'estava visquent aquest fet no permetia agafar la malaltia com a protagonista de les obres en aquell moment, sinó que jo crec que va ser posterior, sobretot a partir de La muntanya màgica i després Virginia Woolf amb la seva obra aquella de la senyora Dalloway i sobretot amb el tema de la infermetat. És el moment en què ella mateixa es qüestiona per què un fet tan important com és la malaltia no és el centre d'una obra literària, no? Perquè prèviament, jo penso que en aquell moment, suposo que es pensava més que la malaltia era un fet simbòlic dintre de la literatura. Quins detalls podries explicar-nos, no?, que t'han fet connectar tant ara amb el que has analitzat de la grip espanyola del 1918? Bé, la situació actual certament és completament paral·lela a la que es va viure en aquell moment, en el sentit de que hi ha uns primers focus inicials en els que es crea apareix una malaltia, com ha passat altres vegades també al llarg de la història de la humanitat. El que passa és que probablement la informació no estava tan a l'abast de la gent. En el moment actual la informació transita amb molta rapidesa i tu pots saber exactament el que està sorgint en un moment determinat a l'altra part del món, i això va passar en aquell moment també allà. Probablement per lo que es coneix de la grip de 1918, sembla que va ser en un campament de Texas on es van generar el cas zero, com es diu, en l'actualitat ha estat a la Xina on es va veure, però hi ha un moment en què esclata una situació de malaltia desconeguda amb pocs recursos per poder tractar-la i veus com ràpidament es comencen a crear una sèrie de cadenes de transmissió que fan que el control sobre la malaltia deixa de ser factible. En la grip de 1918 el planeta estava en un conflicte bèl·lic important i aleshores es va intentar amagar aquella informació. De tal manera que la malaltia va arribar a les trinxeres tant d'una banda com l'altra, però fins que no va arribar a l'estat espanyol, que va ser l'únic que va començar a transmetre la informació sense cap mena de garantisme en aquell moment, perquè no estava participant directament del conflicte, doncs va ser a partir d'aquell moment que es va fer evident la situació d'epidèmia, posteriorment pandèmia, com ha estat passant aquí. Tothom en un primer moment es mostra una mica incrèdul a la situació que s'està plantejant i a poc a poc veus com la situació supera a les possibilitats de control, no? És veritablement paral·lel a la situació. Però això s'ha anat repetint. O sigui, al llarg de la història recent no hi ha hagut segle que no s'hagin repetit una o dos grans pandèmies que s'extenen per bona part del planeta. I ara això voldria fer l'última pregunta. Aquest tipus de malaltia, de pandèmia, apareix en uns moments, com a mínim la de 1918, que són crítics des del punt de vista històric. Amb una guerra que fa 3 anys que dura, amb unes conseqüències realment devastadores, que demostra fins i tot, podríem dir, al final, o s'ha dit que demostra el final d'una era, que seria l'era del progrés, i culmina amb una pandèmia, no? Veuries algun tipus de relació
entre aquesta situació que després descriu tan bé Thomas Mann a la Muntanya Màgica, no? Que és la gran obra de reflexió sobre la decadència d'una determinada civilització. Veuries tu algun lligam entre aquella situació i la situació de la nostra societat global, que de fet ja en aquells moments, com es diu, ja estava globalitzada sense cap mena de dubte, però ara mateix ens trobem en una crisi de civilització? És possible. A mi és més difícil poder ser contundent en aquest sentit. Més difícil. Jo crec que qualsevol fet d'aquesta magnitud i d'aquestes característiques com la que estem vivint en el moment actual, segur que marcarà un abans i un després. Això és indubtable. Són fets que sacsegen de tal manera la nostra forma de vida, la nostra societat actual en tots els aspectes, tant a nivell social com a nivell econòmic, com a nivell de cura de la natura, etc., que ben segur viurem un canvi radical. Jo crec que en aquell moment, a finals del 1918, s'ajuntaven moltes coses. Certament s'ajuntaven moltes coses i la confluència, perquè de fet va coincidir, va ser el 11 de novembre de 1918, la finalització de la Segona Guerra Mundial i l'entrada de la pandèmia de grip a París, ciutat extraordinàriament centre mundial en aquell moment, que va coincidir, a més, amb la mort de Guillem Apollinaire, que va morir també per la grip en aquell moment. Mentre ell l'estaven enterrant a l'església de Santo Tomàs d'Aquino, estava la gent celebrant al final de la pandèmia. Jo penso que es van ajuntar fets molt transcendentals. Potser la conjunció amb un problema bèl·lic tan important com aquell en el moment actual no existeix, però sens dubte jo estic convençut de que viurem un abans i un després. Això que es diu ara amb la terminologia mèdica i política de la nova normalitat, jo penso que aquesta nova normalitat anirà apagant-se a poc a poc i tornarem a la normalitat real que teníem, perquè l'estat actual de la medicina permetrà arribar a controlar aquesta situació en mesos, un any, el temps que sigui. Arribarem a una normalitat. Però certament haurà hagut un abans i un després amb altres aspectes de la vida cultural, econòmica, social, etc. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per aquesta conversa, per aquests minuts i per aquesta reflexió sobre malaltia, literatura i societat. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies, Mita. Ha estat un plaer compartir una estona. Un plaer, realment.